Una quarantena de persones s'han manifestat a la plaça de l'Ajuntament per protestar per les detencions de la Guàrdia Civil fetes dimecres en una operació, segons la Guàrdia Civil, sobre el finançament irregular del procés a través de fons públics. En sentir la notícia, l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural han convocat protestes davant dels ajuntaments de tots els municipis de Catalunya i s'ha llegit un manifest. L'operació desplegada avui per la Guàrdia Civil amb una trentena d'escorcolls i detencions d'activistes, empresaris, els càrrecs de govern, etc., torna a demostrar que la repressió té múltiples cares, però sempre un mateix objectiu: limitar els drets fonamentals de la ciutadania i utilitzar la por per perseguir la dissidència política. Som davant d'una nova operació d'Estat per perseguir l'independentisme. Malauradament, els fets d'avui ens recorden molt els fets del 20 de setembre. És la mateixa dinàmica des de fa anys. Les clavegueres de l'Estat abocades a la persecució de l'independentisme, un projecte polític, legítim i democràtic. El Ministeri d'Interior i la Guàrdia Civil han informat a través d'una nota de premsa que s'ha detingut a 21 persones que estan investigades per malversació de fons públics, prevaricació i blanqueig de capitals. Els investigats són persones pròximes a Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya. Cardedeu suma 74 positius en l'última setmana i, com la majoria de poblacions de Catalunya, encara les noves restriccions amb un risc molt alt de contagi. Aquesta última setmana s'han detectat més del doble de casos que l'anterior, amb proves PCR o d'antígens. La dada suma els més de 450 positius que suma la població des de l'inici de la crisi sanitària. Actualment l'índex de risc és de 1.357, el que es qualifica com un risc molt elevat de contagi. De fet, la taxa de reproducció de la pandèmia setmanal és de 1,82 i l'epidèmia creix a partir de l'1. Des del primer dia de les noves restriccions i del confinament perimetral de municipis, Cardedeu ja va posar en marxa el sistema de control. Només hi ha hagut fins avui dues denúncies per incompliment del toc de queda. Apuntaves que el cap de setmana pot ser diferent, però també ja portarem una inèrcia que la gent estarà complint. Hauria estat més complicat si el toc hagués començat aquest divendres, perquè la gent encara no hauria tingut potser temps d'assimilar, però ara ja amb 4 o 5 dies de toc de queda, realment el que surti el divendres i dissabte és ben bé que no. Bueno, s'han donat compte de seguida, el minut 1, s'han donat compte que està sol. De fet, aquestes restriccions, i com a totes les poblacions, afecten majoritàriament el sector de la restauració, que seguirà tancat, però molts dels comerços es veuen afectats en vendes. Des de l'Ajuntament segueixen treballant per oferir, però, ajudes al sector comercial per superar aquesta segona onada. Des de diumenge 25 d'octubre, que estan prohibits a Catalunya tots els desplaçaments i la circulació per les vies públiques entre les 10 del vespre i les 6 del matí. És per això que durant la setmana passada vam acompanyar a un dels controls policials nocturns de Cardedeu. A banda, des de dijous no es pot entrar ni sortir de Catalunya i durant el cap de setmana no es pot sortir ni entrar del municipi des de les 6 del matí de divendres fins a les 6 del matí de dilluns, a menys que sigui una causa justificada. Les sancions poden arribar als 600 euros per tota aquella persona que no respecti els horaris i per totes aquelles sortides del domicili que no estiguin justificades. Les dues primeres nits a Cardedeu només va haver dues denúncies, però al llarg de la setmana les actuacions policials han crescut. La primera setmana, dilluns i dimarts, van haver-hi un parell d'infractors i a mesura que ha avançat la setmana la gent s'ha anat relaxant. El 6 i quart dia sí que va haver-hi més relaxació en aquest tema, arrel d'unes 7 denúncies per nit, comparades amb les dues primeres nits, que va dir una denúncia per cada nit. Amb les restriccions de sortides i entrades del municipi del cap de setmana, la mobilitat s'ha reduït considerablement. Tot i així, la policia ha hagut de fer diverses actuacions i propostes de sancions, tot i que el moviment s'ha vist molt més reduït.
Empresaris i comerciants d'arreu del país estaven atents a les noves mesures preses pel govern de la Generalitat per aplanar la corba de contagis de la Covid, per saber si havien de baixar la persiana un altre cop o fins i tot de manera definitiva. Un dels gremis més afectats per la pandèmia és el de les floristeries, que van veure com es quedaven sense Sant Jordi i també sense Dia de la Mare. Tots Sants és la penúltima campanya de l'any i aquest cop poden obrir i la gent pot anar al cementiri i encara que els números no són els mateixos, són optimistes. I de mica en mica s'ha anat animant, ha sigut una diada d'última hora, diria jo. Però en principi ha anat força bé. Gladiols, clavells i roses són els tres tipus de flors que més s'encarreguen per la festivitat de Tots Sants. Aquest any, però, és difícil saber quina quantitat encarregar. Sempre tens la seguretat de, com cada any, doncs, bueno, encara que la gent no encarregui, tu ja saps que aquella setmana t'encarregaran. El que passava aquest any és que no ho sabies. Llavors dius, què fas? O sigui, tampoc em volia quedar sense. Els proveïdors també no sabien què demanar a l'engròs, com si diguéssim. Vull dir que ha sigut tota una cadena. Fins que al final dius, mira, demano això i a veure què passa. I a mesura que ha anat la setmana, doncs, m'han faltat coses, n'he hagut d'anar a comprar, hi han coses que el meu proveïdor no en tenia, per tant m'he quedat sense, vull dir, bueno, ha sigut una miqueta així. Ara ja tenen els ulls posats al Nadal sense saber tampoc com anirà, què hauran d'encarregar o els ingressos que podran tenir. L'Àlex va començar el negoci familiar de la pastisseria Sant Lleí i ara, just fa un any, va decidir obrir una pastisseria a Cardedeu. Intenten treballar sempre amb producte fresc, per exemple, per fer els panellets, fan el massapà una setmana abans, el refinen fins a 3 vegades i el deixen reposar entre 24 i 48 hores abans de donar-li forma. A més, cada any busquen fer algun panellet diferent, com per exemple un de xocolata amb diferents textures. Aquest any fer les previsions de quants panellets fer és complicat, i més si durant el cap de setmana la gent no es podrà moure del municipi per venir a comprar-ne. I potser aquest confinament perimetral farà que moltes persones decideixin fer els panellets a casa en comptes de sortir a comprar-ne. Jo penso que és interessant que la gent es faci les coses a casa perquè així veu la feina que porta. A nosaltres no ens fa res que ens comprin el sucre, que ens comprin l'ametlla, perquè ens trobem que ens en compren i que cap mena de problema. Al final, a la pastisseria està bé compartir-la a casa, compartir-la amb la gent que més estimes, perquè al final és una estona divertida que passes també. La pastisseria Sant Lleí porta uns anys a Sant Antoni de Vilamajor i tot just un a Cardedeu. És per això que aquest cap de setmana s'ha regalat un bombó de xocolata en forma de castanya a tots els compradors de panellets. Fa més de 15 dies que el govern de Catalunya anunciava el tancament de bars i restaurants durant dues setmanes. Aquest tancament s'ha allargat 15 dies més i ara amb la premissa del toc de queda. Un dels principals problemes és que el tancament de bars i restaurants no només afecta el comerç, sinó que genera un efecte dominó per a tots els productors, ja sigui de formatges, vins, fruita, verdura, carn o peix, que es veuen afectats i més quan les comandes continuen, però, per exemple, es demana un sol producte com una carbassa o una col. La nostra experiència aquests 15 dies ha sigut estranya. Primer hi ha hagut un primer moment de ràbia, perquè per haver fet les coses ben fetes la recompensa ha sigut el tancament, cosa que molts hostalers i molta gent de la restauració hem tingut aquest problema i aquesta sensació, però un cop superat això hem decidit fer menjar per emportar. I la veritat és que hi ha hagut un bon col·lectiu que és molt sensible a aquesta problemàtica que tenim des de restaurants i hi ha gent que es dedica, doncs, a mica en mica fent comandes a diferents bars i restaurants de Cardedeu per poder sobreviure i per donar-nos un cop de mà, que això ho agraïm moltíssim. Molts bars i restaurants estan subsistint gràcies als encàrrecs de menjar per emportar, però temen que si la situació continua igual, les comandes baixin i algun que altre comerç hagi de tancar les seves portes per sempre.
Un centenar de persones es van manifestar dissabte al vespre davant del Teatre Auditori de Cardedeu en contra del tancament de la cultura. El sector és un dels més afectats per la crisi del coronavirus. La mesura del toc de queda del passat diumenge ja posava de nou en alerta el sector, però van mostrar una resposta ràpida per adaptar-se a les noves restriccions. Quatre dies més tard, però, el govern de la Generalitat anunciava el tancament durant 15 dies de la cultura. Davant d'aquesta nova mesura, el sector cultural de Cardedeu s'ha concentrat davant del Teatre Auditori per manifestar que la cultura és segura, que els contagis han estat pràcticament nuls en els espectacles i que es tracta d'un bé essencial. La concentració no ha estat convocada per cap entitat, associació o sindicat cultural, sinó que han estat els mateixos treballadors culturals que s'han organitzat per demanar obrir de nou la cultura i menys precarietat pel sector. No som una organització ni res, som treballadors, estem indignats i ja està. I que el que volem és que s'obrin els teatres, perquè realment la pandèmia no es veurà afavorida per un tancament de teatre. Aquest any està sent ja, però no una muntanya russa, no, sinó una caiguda lliure, o sigui, no hi ha manera de recuperar-se com a col·lectiu, o sigui, tinc companys i companyes que ho estan passant realment molt malament. Han de deixar casa seva, tenen problemes greus. Fer cultura és una cosa que crea ponts entre la gent. A més, mostra un esperit crític, no? Fa estar la gent desperta. Vull dir, és una cosa que ara, a aquestes alçades, és absolutament necessària, no? I de cop i volta, clar, aquesta mena com de boicot, no? La regidora de Cultura, Núria Pujolàs, també ha intervingut per explicar que el consistori recolza el sector i que farà tot el possible per buscar alternatives i ajudes per combatre aquests 15 dies de tancament. Dir que en aquests moments al Teatre Auditori hi ha gent actuant i s'estan gravant en vídeo vol dir que el concert que hi havia previst es pot fer i els tècnics de so i de llum poden treballar i el teatre segueix en el seu espai de suport a la creació. Que no hi hagi públic no vol dir que es pari en sec i la nostra intenció serà això, tenir-ho molt present, de mirar ara com podem fer que el Teatre Auditori no s'aturi en sec. No? L'Ajuntament, a més, intenta valorar unes ajudes culturals per a aquells que són autònoms discontinus i que s'han quedat fora de la resta d'ajudes. Aquests mesos les paraules suspensió i ajornament han estat de les més utilitzades en el sector cultural. A Cardedeu, pels vols de la Castanyada, es celebra des de fa 15 anys un festival de cinema amb el gènere del terror com a protagonista i, com ja era d'esperar després de les noves mesures, ha sigut un altre dels festivals d'arreu del país que s'ha vist obligat a ajornar de moment les seves dates. El festival s'hauria d'haver estrenat divendres 30 amb la gravació del podcast de Maria Nocturna de Ràdio Primavera Sound i hauria d'haver fet la projecció d'una desena de pel·lícules de sèrie B. Així i tot, des de l'organització entenen les noves mesures que s'han implementat. Ens podem queixar que tenim tot el dret del món de queixar-se i de no estar d'acord amb moltes mesures, però també tenim que pensar que la gent que està dalt, sigui d'on sigui o de quin partit, és indiferent la... que ho ha complicat, no és fàcil gestionar això. De moment el Cardo Terror queda ajornat per l'11, 12 i 13 de desembre i retornaran les entrades a tots aquells que ja les havien adquirit. De mentre podeu fer servir alguna de les plataformes digitals per anar fent boca fins que arribi el festival al desembre. El Festival de Músiques de l'Orient Mitjà i de la Mediterrània en Labyrinth Catalunya tenia preparat per aquesta tardor seminaris i concerts. Aquesta era la primera vegada que el festival ampliava la seva oferta a la tardor. La Covid, però, com ja va passar al març, ha fet que un altre cop s'hagin hagut d'adaptar les circumstàncies, fer els seminaris online i suspendre els dos concerts que tenien programats al Teatre Auditori de Cardedeu. Con el apoyo del Ayuntamiento y de la tele que vosotras, de Tele Cardedeu, que agradecemos mucho. Como la colaboración los haremos con puertas cerradas y haremos una grabación con multicámara y multipista y pronto en unas semanas o esperemos poder publicarlas en un vídeo que bueno, será el concierto online. En total, 8 seminaris de professors d'Espanya i Europa que van arribar a Cardedeu amb el toc de queda, hospedats a cases cardedeuenques i que marxen sense haver pogut fer els seminaris de manera presencial.
Nuestro deseo era poder reunirnos, aunque menos personas, pero sí que hacer clases presenciales, porque desde marzo creo que todo el mundo también está, bueno, un poco cansado del online, ¿no? Que está bien, es lo que podemos hacer ahora, pero teníamos esa ilusión y ahora la verdad es que hacer online vemos que tampoco hay tanta dinámica, o sea, la gente, en general el público no s'apunta tan fàcilment, no, a los talleres online. Des de l'organització, però, no es rendeixen i saben que ara mateix només poden adaptar-se a la situació, mirar el futur i esperar poder fer un festival presencial amb tot el que l'experiència suposa.